Aquí els teniu, fent una volta els mascles. Avui estem a 23 d'octubre del 25. Sempre els trec uns 3 quarts d'hora i avui s'estan estirant més. Ja porten 50-60 minuts. Ara ho miraré bé. Deu ser que avui es troben millor, es troben bé. Ara d'aquí una estoneta els cridaré i els gravarem, val? Perquè els veieu entrar. Aquí podeu veure que mentre estan volant he netejat i els he fotut el menjar, aigua neta i ja està. Avui l'aigua no té res, no fico vitamines, ni fico res i ja està. Ja els cridarem. Entrant tranquil·lament. Avui se la troben bé. S'han passat una hora volant. Estem en plena mula. Tampoc és que hagin de volar tant, però bueno, si es troben bé i volen volar-ho, doncs endavant.